Amb la competició esportiva local aturada per les festes, van ser els treballadors municipals que es van vestir de curt i van celebrar el ja tradicional partit de futbol d'any nou entre els funcionaris de l'Ajuntament i els polítics. Uns i altres van sorprendre amb jugades prou interessants. El resultat final afavoria la classe política per un contundent 8-5 que s'emportava la victòria per 7è any consecutiu. Els funcionaris municipals van comptar amb l'ajut d'alguns dels fills i els polítics es van reforçar de manera important per a aquest partit, recuperant antics regidors com l'Àngel Parramon o en Manquín Badosa a la porteria, que no en deixava passar ni una. De regidors actuals hi participaven Miquel Bonatxera i Jordi Pagès, que es van mostrar en molt bona forma. Recordem que aquest últim corre maratons. L'alcalde i el primer tinent d'alcalde de l'Escala, un amb un refredat i l'altre amb una lesió, s'ho van haver de mirar des de la banqueta. El públic, poc però fidel, no es va perdre detall i no va parar d'animar. Sens dubte, el millor va ser la bona estona que es va passar.